Bueno, i després d'este passadís, arribem així a la cava de Sant Blai. Sí. Flipes. I per què Malifeta? Tu, si ens sentires parlar a mi en castellà, sabries per què ho faig en valencià. No, estava fònic, o sigui, no podia parlar. Vas fer l'homenatge quan tocava. No em vaig posar nerviosa, res. O sigui, adrenalina, però bonica, saps? A veure si diuen que Malifeta vol desfer el poble. Benvinguts als moros i cristians de Bocairent. Avui, la nit de les caixes. Dia important, Acompanya'm a passar un rato en Malifeta. Fem puig o què? Ara anem? Ara anem? Porta este Valencia real. Porta este Valencia real. La millor terreta del món. La millor terreta del món. Bona vesprada, família de Bocairent. Bona terra i bona gent. Com esteu? Molt bé, bona vesprada. Què tal? Va vindre i això, heu tardat molt o què? D'on vingueu? Bueno, nosaltres venim d'Ondara, però hem fet paradeta en Gandia a una horeta. Una horeta. i Des el d'Ondara camí- un poc més lluny, una horeta i 10. El trajecte bé, en un moment així, no? L'últim trosset una miqueta complicat, però bueno, perfecte. Home, però I- bonico, el port, això és Ai, bonico. molt bonic. Allí fa més fred que així, no? On? D'on vingueu vosaltres fa més fred, no? No, així fa més fred que en tots els així fa més puestos. El que fred. passa és que ara sí m'ho ha pillat així a cara solats, I ara sí, la veritat és que s'està bé. Has estat de categoria. Bueno, havíeu estat alguna vegada per així, per Bocairent? Sí. Jo una vegada, sí. Sí? I m'ha agradat molt. I on vas anar? A dinar i a passejar. Però m'ha Heu agradat visitat lo de les moltíssim. covetes dels moros i tot Sí, això? sí. Així estem així en l'edifici però això de normal no està, No? Ai, ja, però- No us penseu que està de Ens l'han normal. posat en el rovelló de les festes. O sigui, està de categoria. Bueno, anem a començar un poc, anem a parlar un poc sobre vosaltres. Com naix aquest amor per la música? Vosaltres en algun moment de la vida, de la infància, ja pensàveu que aneu a ser cantants? Jo cantant no, però jo sí que he tocat molt en moros i cristians, ja que estem així celebrant la festa, i he tocat molt en la Vall d'Albaida, jo toco el clarinet, i la veritat és que des dels 7 anys que porte fent música, d'una manera diferent ara, però sí que he estudiat música. Molt bé. A mi em va néixer en l'adolescència. Bueno, en casa n'hi ha hagut música tota la vida, això t'agrada la música, escoltes música, però als 12 anys em vaig poder tocar la guitarra. Mon pare tenia una guitarra en casa i el primer que vaig fer va ser un curso CCC, d'aixòs que eixen en setembre per fascicles, i a partir d'ahir em va agarrar l'afició i ja sí que em veia fent música, però no em veia vivint de la música, que al final ho hem pogut fer. En quin moment consideres tu que vius de la música? Vols que et diga l'any? Sí, clar, i tot. En el moment que fem una cosa que es diu so i comença a anar bé les coses. Ahí comença. Però i antes no, i antes què fes? Antes A també veure, et jo antes dedicaves- tocava en la cosa sorda i em dedicava a malviure de la música. Sí, a pegar bacs, no? Sí, a pegar I lo que bacs, eixia, a guanyar no? poquet, però anàvem tirant, anàvem tirant. I antes us dedicàveu també, haureu tingut altres feines al llarg de la vida, no? Jo poques, la veritat que poques. Jo, home, vaig ser jardiner 2 setmanes, igual. Després vaig anar... deixant de malfaener com si no treballares, tio. Vaig anar al bancal un estiu i tot això, però sempre he intentat que la música em donara lo mínim per poder viure. I vosaltres? Doncs jo soc professora d'institut, de valencià, i això és la meva feina. Em dona de menjar ser profe de valencià. Jo, en realitat, soc comunicadora, o sigui, jo treballo portant comunicació i xarxes i tot això, i lo de cantant estic començant ara. O sigui que... Una aventura, Són els no? seus Els primers passos. passos, Aventura. los primeros pasos. I per què tinc la pregunta, per què ho feu en valencià i no ho feu en castellà? A veure, en el nostre cas, jo que primer tenia pupil·les és perquè és la meva llengua, m'expresse millor en valencià, i perquè també vaig entrar un poc en el rotllo este d'anar als concerts de música en valencià, m'agradava, i va néixer en un festival. Aleshores no podia néixer en castellà el projecte. Tu, si ens sentires parlar a mi en castellà, sabries per què ho faig en valencià. Sí, això dic jo quan te digo lo de contingut. Si me escucharas hablar castellano verías. Me pasa que fem un poc de risa, realment fem risa. Sí, home, sí, sobretot parlant en castellà, Clar. fem prou gràcia. Vinguent de projectes, d'altres projectes, perquè vosaltres, antes de que naixca Malifeta, vingueu ja d'altres projectes. Com naix Malifeta? Malifeta naix en la pandèmia, que estàvem confinats Arnau i jo junts,
i van decidir fer... Bueno, jo volia sempre fer una cançó en ell, ell deia que no, sempre ell diu que no a tot, al principi. I després va dir, anem a fer un disc, no, anem a fer un grup, va dir. I van fer Xinxeta, que va ser la primera cançó. I la van produir a casa i la van gravar a casa, perquè, clar, estàvem allí tancats. Estan confinats, sí. I per què Malifeta? Això... El nom? Sí. Pues la veritat és que no sabria dir-te perquè em sonava guai, no sé, li veia que tenia joc la paraula, saps? Que després mirant en el diccionari, malifeta vol dir realment cosa mal feta. Però bueno, que tampoc està mal, també té un rotllo punky això, no? De cosa mal feta, així un poc arreu i tal. No, queda bé, però queda jo bé. li donava més el sentit d'entre maliadura, de travessura, d'algo així, que ho faig mig jugant, mig divertint i tal. Antes de començar a fer res, o en el moment en què començar a fer algo, sentiu una pressió ja de que les coses tenen que eixir bé per ser algú? Home, Que jo crec que vinc d'uns sempre grups que vols van bé. que eixen bé les coses, no? Sempre vols això. Però pressió, a què et refereixes? Pues és a dir, heu tingut dos grups que es coneixen en el País Valencià i han anat bé, entonces Ja. ja tingueu la pressió de dir estos han de fer les coses bé perquè ja es coneguem, ja sentim la seva veu, mantengueu per on vaig. Sí, a veure, jo realment com ho van fer, que era una cosa casolana i sense ninguna pretensió, no teníem ninguna pressió en aquest sentit. Realment va començar el grup i convivien els altres projectes i no n'hi havia... Ho fèiem sense cap tipus de pressió. Ara que hem llançat un poc més el projecte, que ja eixim a tocar i tot això, doncs ja el fa un poc més de coseta, no? A veure com respondrà la gent i tal, però tampoc estem molt obsessionats en això. Ja després de... Vosaltres heu tocat, no a saber les vegades que haureu tocat en directe. Al final això acaba sent algo normal o antes d'eixir sempre... Per a mi, no. De fet, el primer concert de Malifeta va ser dels concerts que més nerviosa m'he posat. Ixe i un Canet Rock en Pupiles va ser un concert que quasi no faig perquè estava cagant-me viva. O sigui, queda molt mal. Literalmente. No, literalment. Es así, Es una gran expressió. Naturalidad. No, estava tan nerviosa que a mi me pega la panxa i vas pensar, ostres, me deshidrate, vaig a caure rotllo així i no vaig a poder fer el concert. Ah, literal, Sí, que era literal, literal, sí, sí. Sí. Això és un problema, eh? Sí, és un A problema. veure, jo realment sempre, antes d'un bolo, sempre em poso nerviós. O sigui, jo el diria de fer que cada volta vaig a pitjor. Cada volta em poso més nerviós. Ah, sí? Jo sí, però això cada un... Bueno, Anna no es va ficar gens nerviosa en cap. A veure, jo és que jo he fet dos que el poses concerts. més nerviosa, dos. no? Claro. He fet dos. No. 1 i 2, i ja. Sí? I no em vaig posar nerviosa, res. O sea, adrenalina, però bonica, saps? Qui poguera estar al teu costat, qui poguera estar al teu costat, qui poguera. Quan puja a l'escenari, pareix que porta ahí tota la vida. Tota la fent-ho. vida, És total, espectacular. sí. Jo me lo creo, jo ahí, però... Això és el més important. Això és el més I important. Totalment. res de nervis, tio, però bueno, entenc que hi ha una barreja de nervis, però també d'adrenalina, de ganes de fer-ho, no? I emoció. Però nervis com tal, jo no. Encara no, però pot ser que vaig a pitjor, com diu Arnau, que no Jo sé. em cagaria damunt. Ai, no sabes, si a lo mejor te sorprende. A Home, lo mejor te posar-te davant la sorprende. càmera sempre tampoc Però és... depèn, tio, perquè jo a vegades davant la càmera estic a soler en ballada, que tu Sí dius que ho que fas caminar tu per la sol, escena i no clar, s'entera sí. ningú, i la Ja. gent es pensa que això estic molt acostumat a això, i jo em cague també damunt. Lo que Però passa parlar que en públic te gusta i a t'agrada. mi m'agrada, però tot i això no lleva que isques i diga, me caguis. I ballar. Un poc de nerviositat sempre Claro, està sempre bé. em posa nerviós, sempre em cague clar. damunt, i també per lo que diu, perquè també vols fer-ho bé, i quan te'l paguen o certes coses, doncs tens la pressió de que les coses han d'eixir bé. Bueno, fa poc, als Premis Ovidi, millor cançó, Emili Baró 14, què fem ahí? De què rigueu? No, es van riure perquè van deixar a Anna sola recollint el premi, perquè Sí, el dia on d'abans estàveu? No vam anar. no vam anar. Por lo que sea. No vam anar perquè... No. Això no ho Bueno, vist sí. antes, això no ho sabeu. Por lo que sea. Mireia i jo no vam anar perquè, bueno, no sé si conegueu la cançó, però aquesta cançó parla d'un pis que tenia jo en València en l'època d'estudiants i tal, i justetet el dia anterior de l'entrega dels Premis Ovidi era el 40è aniversari d'uns dels meus amics que vivien en aquest pis. I, clar, És que, clar, les és coses se'n que... van de mare. Com no? Clar. I Home, no, però- i no estàvem nosaltres presentables. Però Jo no tu tenia No, veu, no, per estava exemple, fònic, o sea, no podia anar a- parlar ell. Vas fer l'homenatge quan tocava. Correcte, claro. clar. Vas fer Ho l'homenatge vam quan celebrar tocava. antes de que ens donaran el premi, sense saber que anaven a donar-lo. I bueno, volíem dedicar aquest premi a tots els companys de botxeria
que tots tenim i que tots sabem qui són. Que, claro, aquesta cançó se sent molta gent identificada. Jo, per exemple, que no he viscut en un pis ni tot això, pues no m'entenen ni del clima. Puc saber per on van els tirs, però... Sí, a veure, sobretot molta gent de la meva generació i tal, de que aquests anys estaven a València. Mira, ara ens hem trobat un col·lega de Bocairent que m'ha dit, Xeva, us han donat un premi per Emili València. Jo he estat en aquesta casa, jo en aquesta casa. I clar, pues no està gent en aquesta casa. És molt guai, això. Vale, va, preguntes clave. Cançó preferida del disc? La meua edat. La meua és una que encara no he eixit, que es diu Lambo. La meva papallona. Frase preferida? Vale, et diré una frase de Papallona, que és la cançó preferida que t'ha dit, que és Papallona et cante a poqueta nit cançons de bressol com si foren tranquil·massins. La meua és Plora d'alegria tot el meu comando. A veure, la meua frase jo diria alguna d'Emili Baró, però jo crec que l'estribillo, no? Com és? Espérate. Va, que te la saps ara, que te la saps. Encara ens queda un tros de vida. Que si no la cantes no te la saps. No me sale, espérate. Encara ens queda un tros de vida. Sí, queden companys en la partida. M'agrada el significat de la cançó. I de la frase, pues, esa, porque me queda en blanco, chico. El perdonem. I bueno, d'ací res el Chocorrock, la gent vos espera en ànsia a que vingueu, ja té ganes ahir de veure-vos. Què li diríeu a la gent? Per què té que vindre la gent al Chocorrock? Vale, Mireia, tira-li. Jo diria perquè ve Albert Pla, o sigui, que nosaltres ve, però veniu a veure Albert Pla. I jo diria perquè ve Iseo. Jo també, I Seo també, sí, sí. No, a veure, perquè No, però- el cartell està molt guapo, Sí. el El joc, poble és el- molt bonito clar. i està I bé és que es facin Pasqua, damunt, o coses sigui, superplanazo. És un dels primers festivals de l'any, també. I jo mai he estat, però sí que he vist el Chocorrock, des de les xarxes, i sempre m'han entrat ganes d'anar a aquest festival, saps? Des de les xarxes m'ha transmet superbon rotllo, Sí. no sé, una cosa Cuiden molt molt, bonica. sí. Nosaltres han dit que t'ho pots muntar molt bé perquè pots fer així una visita cultural, van a veure un Clar. poc, perquè està proper, veure un poc el poble, el que el poble et ha d'ensenyar, cometes dels moros, la cava, tal, i de vesprà ja, que no siga tot... Bueno, i després d'este passadís, arribem així a la cava de Sant Blai. Sí, Flipes. mare meva, el techo ixe no cau. Esperem que no. Mira. Si cau que caiga un altre dia, no? Si pot ser, a ser ¿Y possible. esto qué era? ¿Esto qué era? Això es gastava antigament per emmagatzemar la neu. És una passada. Xulíssima. Tindrà eco? Bueno, estem en la cava de Sant Blai. Per si no ho sabíeu, Sant Blai, patró de Bocairent. Apunteu-se-ho en la llibreta, Estic clar ahí. Vito li Vito. Vito Livita, La el libreta, nostre la libreta. bató del poble. Una particularitat d'esta cava és que encara conserva el techo. La majoria de les caves de la Serra Mariola estan allunyades de la població. Esta, en canvi, està al costat. Estem en un puesto emblemàtic on Déu mana del poble, un puesto cultural ahí. Vosaltres quin diríeu que és el puesto més emblemàtic del vostre poble? Jo sóc d'Alzira i la Vall de la Murta és emblemàtic com Déu mana. Murta de la Carella. Jo? Jo no tinc molt clar de quin poble soc, però diré la Torre del Gerro, de Denia. Per algo semblant a això, més o menys. Yo, que soy de Teruel, lo tengo claro y yo diría el Toricó. Si vos donaren l'oportunitat de fer un esdeveniment així diferent, a vosaltres què vos ocorreix que podríem fer així? Hombre, A mire, veure. yo creo que está claro, ¿no? Sí, a mi no m'agradaria que es fera res perquè vull que es conserve tot el Exacto. patrimoni cultural del Això País sobretot, Valencià. exacto. Però si es poguera fer conservant-se, faríem una rave, no? Hombre, yo creo que sí. Així Però de tot tiraríeu el techo, un techo que no ha caigut, que voleu tirar? Clar, no, no, per con això respeto, no con faríem respeto res, todo, que però- són gent molt respectuosos. S'aguanta tant res, no? Sí, Un poc més. A veure si diuen que Malifeta vol desfer el poble. Vol fer una malifeta? Malifeta vol fer una malifeta? Hasta així la visita cultural en Malifeta. Ara només vos queda vindre al Chocorrock. Vine, Chocorrock!